El petit comerç ha d'estar sí o sí a internet, o sigui, és un discurs que faig des de fa molt de temps, perquè és que ha canviat tot, ha canviat, com que està canviant tot, no? Vull dir, l'entrada no només d'internet a l'any 95-96, sinó que a partir d'aquell moment doncs, vam interactuar amb el client doncs, mitjançant correus electrònics i tal. A partir del 2005, quan van arribar les xarxes socials, la interacció amb aquest client ja és mitjançant xarxes socials, no? I tothom està a les xarxes socials, el nostre client està a les xarxes socials, està al Facebook, està al Twitter, Instagram, a Periscope, està a totes aquestes... I hem de... s'ha d'adaptar ell al nou consumidor, o sigui, si s'espera darrere el taulell a que el consumidor canvi, no canviarà, no? Vull dir, moltes persones, quan m'escolten, doncs, amb aquestes 4 hores de formació que fem, no? Doncs, clar, es senten identificades amb les coses que estan fent mal fetes, no? I són reàcies a canviar, no? Vull dir, jo sempre els dic el mateix, vull dir, com a provocador digital que em van catalogar des de fa anys, no? Que o canvien o aniran al calaix, no? Per què? Perquè hi ha un canvi de generació, i aquest canvi de generació digital està portant a que nosaltres hem de vendre les coses o els nostres productes d'un altre tipus de manera. És sí o sí a la transformació digital de les nostres empreses.